Aquest curs no podem realitzar presencialment les reunions com cada setembre perquè degut a la pandèmia del Covid-19 no podem estar més de 6 persones. Per tant, hem pensat, tot l'equip de l'Escola Pinyana, de realitzar les reunions virtualment. D'aquesta manera les tindreu penjades a la pàgina web de l'escola i podreu disposar de la informació sempre que ho desitgeu o ho necessiteu. Dins d'aquesta reunió us explicarem també el pla d'obertura i organització del centre que hem hagut d'adaptar amb aquesta situació de Covid-19. Esperem que quedi tot ben clar i que poguéssiu col·laborar amb aquesta nova situació que estem vivint tota l'escola. Degut a la situació de la pandèmia del Covid-19, aquest curs hem hagut de modificar l'horari. Com podeu veure, comencem una mica més aviat a la tarda. El matí queda exactament igual que el curs passat, però hem hagut d'escurçar el temps de menjador per tal de poder reduir el temps d'estada dels alumnes al centre. D'aquesta manera podem disposar d'un entorn més segur i controlar més aquesta situació tan excepcional que estem vivint. Malgrat això, hem hagut de fer entrades esglaonades. El motiu és per no coincidir tantes persones a l'entrada i a les sortides de l'escola. Aquí teniu el nostre horari. Com podeu veure, abans de realitzar els torns d'entrada, a l'escola dintre del recinte escolar es farà un control tèrmic pels tutors. Es mesurarà la temperatura, que serà un indicador pel qual els alumnes poden assistir a l'escola i accedir al centre. Al matí tenim un primer torn que entra a les 8:50 i un segon torn a les 9, per poder iniciar les classes tots junts a les 9:05. Al migdia, el primer torn entra a les 2:20 i el segon torn entra a les 2:30. Els torns de sortida són exactament igual d'esglaonats. Al migdia surten a les 12:20 i el segon torn a les 12:30. A la tarda, el primer torn surt a les 13:50 i el segon torn a les 4. D'aquesta manera no coincidim tantes persones als accessos de l'escola i podem gaudir una mica més d'espai. Veureu també que les entrades i sortides estan supervisades pel personal docent que no està realitzant les funcions de tutoria. Podeu veure també que davant de l'escola hem distribuït més espais gràcies a la col·laboració de la Regidoria d'Urbanisme de l'Ajuntament de Lleida. Podem disposar de més espai a l'hora de poder entrar i sortir gràcies a poder establir un espai acordonat a la zona d'estacionament de davant de l'escola. En aquesta diapositiva us presentem el calendari escolar que hem aprovat per Consell Escolar aquest any. Com ja sabeu, nosaltres ens adaptem als dies que se surten aprovats al Consell Escolar Municipal referent als festius de lliure disposició, per tal que l'escola vagi en consonància amb els instituts que tenim adscrit i amb les escoles bressol de l'Ajuntament de Lleida. És una mesura perquè les famílies puguen conciliar el màxim possible. Aquí podeu veure a l'agenda els colors que marquen els dies més importants d'aquest calendari. Els inicis de les classes, el 14 de setembre, les festes locals de Lleida, que són el 29 i l'11, els festius de lliure disposició, les festes laborals i, sobretot, de color verd, us marquem que estigueu atents perquè són els dies en què l'horari es modifica. Aquest dia els alumnes i els mestres sortiran a la 1 del migdia. L'inici de les classes serà el mateix. Els alumnes que es quedin a menjador podran sumar 2 hores més d'aquest servei i podran sortir a les 3 de la tarda. Els dies que fem jornada intensiva, com sempre, són el 21 de desembre, que és l'últim dia d'escola del primer trimestre, i també els dies del 7 al 22 de juny, que és quan comença a fer més calor. Aquest dia recordeu que els alumnes surten de l'escola a la 1 i si fan ús del servei de menjador
sortiran a les 3 de la tarda. Qualsevol aspecte que vulgueu consultar referent a aquest tema del menjador podeu preguntar a la Olga, que és la que organitza tot el servei. Bé, en aquesta pàgina us parlarem sobre l'equip docent i els grups estables. Dir-vos que una de les mesures que han pres a l'escola per reduir les possibilitats d'infecció és que a les aules hi hagi menys nens i nenes, d'acord? Per tant, hem reduït el nombre d'alumnes a tots els grups. Tenir un màxim de 16-17 nens com a molt a les aules, d'acord? Llavors, també això ha fet que el nombre de mestres que entren a les aules sigui menor. Hi ha un mestre referent a cada grup i un altre mestre de suport que va a diferents grups propers, d'acord? Després, aquest mestre de suport és el que fa les especialitats. Fa l'educació física o la música, o la plàstica o l'anglès, i les altres especialitats les fa el mateix tutor o tutor. A les entrades i sortides, com ja portem vivint des de fa un mes i alguna cosa, doncs a l'educació infantil ja veieu que les famílies podeu accedir al recinte escolar, però no podeu entrar a l'edifici, d'acord? En canvi, d'educació primària, doncs ja feu la supervisió des de l'exterior de l'escola perquè per dins al recinte escolar no hi hagi tant moviment de persones. I fins i tot des de quart fins a sisè, és a dir, quart, cinquè i sisè, ja hi ha força alumnes que marxen sols. També us comentem que la majoria d'espais d'escola que hem tingut els hem fet mantenir en el grup estable, per tant, cada grup estable té la seva aula, el seu lavabo, el seu espai de pati amb un horari concret i intentem que hi hagi el menys interacció amb diferents grups estables. On sí que coincideixen és el servei d'acollida, tot i que mantenim la distància de seguretat, d'acord? I s'ubiquen en diferents espais dins d'una mateixa sala i el mateix passa al menjador escolar. Tot i que tenim molt en compte això, els espais de diferència entre un grup estable i l'altre, que hi hagi la distància de seguretat. L'equip de mestres, com bé teniu aquí escrit, actualment som 24 mestres, un ETEI, un ETIS, una auxiliar d'educació especial, una educadora social, una administrativa que compartim amb una altra escola de Lleida, un conserge, la coordinadora de menjador, l'equip de monitors i monitores del menjador, l'equip de neteja, que seguim tenint el mateix a la tarda i actualment s'ha afegit a aquest curs escolar una altra persona que ve a fer neteja durant el matí perquè quedi el màxim desinfectada possible tota la zona comunitària de l'escola. I per últim, comentar-vos que l'escola Pinyana, com els darrers cursos, formem part del centre formador de la universitat. Per tant, al nostre centre arriben aprenents, d'acord? Futurs mestres que estan estudiant a la Universitat de Lleida i que venen a l'escola a aprendre la part pràctica de la seva formació. Llavors, també formen part de grups estables. Un aprenent està en un grup estable, d'acord? És a dir, no es barregen ni es mouen de grup. Com veieu a dalt de tot, actualment, i tenint en compte els grups estables, són 3 grups a educació infantil i 13 grups a primària. Dins la nostra comunitat educativa també hi entren i col·laboren persones que venen de fora, que se'n diuen suport extern, d'acord? Dins de la nostra escola, doncs, hi ha la psicopedagoga, és la Carmina, i ve els divendres a l'escola, divendres al matí. La treballadora social ve també els divendres alterns al mes. Creda és la persona que ve l'atenció logopèdica, és la Vicenta, i també ve el dilluns, el dimecres, i està amb els nens i nenes que necessiten algun tipus de suport a l'hora de parlar, d'acord? Després tenim també l'ajuda del CREDIC, que és per assessorar
als nens i nenes amb trastorns de conducta importants, d'acord? I també a la CIEI, que és el nou recurs que tenim a l'escola, degut a que tenim molts casos d'alumnes amb dificultats importants. També ens assessoren des del departament pel que fa a la cultura digital, d'acord? I alhora el nostre coordinador d'informàtica també fa uns cursos externs i després ens informa a l'equip de mestres. I per últim també rebem l'assessorament d'Inspecció de Lleida, que és la figura que accepta i valida tot el que duem a terme el dia a dia i les nostres decisions. Aquí us parlarem dels espais de l'escola. Primer de tot comentar-vos que aquest any han començat la construcció de la nova escola del barri, de la fusió. Ens unirem les dues escoles de Balàfia i Pinyana i ja està en marxa, és a dir, preveiem que les obres vagin evolucionant i el curs vinent l'altre ens puguem unificar i començar amb aquest nou edifici. Després comentar-vos, ja ho hem dit, que a l'escola els espais hem intentat que siguin el més estables possibles. Ja us hem dit que cada grup està amb la seva classe estable, el seu lavabo estable, el pati estable. També tenen el seu material digital de grup i després, a l'hora de fer el canvi de material, es desinfecta el material pedagògic per poder-lo usar després unes altres persones. D'acord? Després, pel que fa al pati, per poder sortir tots al pati d'una manera segura, hem hagut d'organitzar 3 torns de pati de 30 minuts. El primer torn surten a les 10, el segon torn a les 10:30 i el tercer torn a les 11. D'acord? Llavors, també cada grup estable té el seu material propi de grup, per tant, no es comparteix material l'estona de pati amb altres grups. I ja està, i els patis són rotatius, d'acord? Una setmana estan a la part de porxos, una altra setmana estan a la part de pista de futbol, una altra setmana estan a la part d'hort, d'acord? Cada grup canvia d'espai cada setmana. Pel que fa al menjador, també tenen el seu grup estable, la taula del seu grup estable i el seu monitor, d'acord? I en l'acollida, que és l'únic moment en què només hi ha una persona i un mateix espai, que és l'espai de menjador, doncs cuidem això, que aquesta distància de seguretat del 1,5 metres entre persones de diferents grups estables i també l'ús de la mascareta. Després tenim els espais comuns d'escola, que són el passadís, les entrades, les sortides, doncs vigilem molt i cuidem aquest ús de la mascareta correcte, la distància entre les persones, el rentat de mans amb hidrogel i sabó que tenim a tots els accessos de l'escola i també la higiene, la neteja que venen a fer durant bona part de la jornada escolar, d'acord? I que desinfecten tots aquests espais comuns que compartim tots i totes. L'educació física es realitza al pati, a l'exterior de l'escola, també hi ha distància de seguretat mentre es realitzen les activitats, i la desinfecció del material utilitzat un cop acabat cadascuna de les sessions. Seguidament us explicarem les mesures de confinament que realitzarem als grups estables. Com ja sabeu, les escoles estan coordinades amb els centres de salut del barri. Nosaltres tenim com a referent el CAP 11 de setembre i la Unitat d'Epidemiologia de Lleida. Ells són els orientadors de totes les instruccions que haurem de seguir, tant les famílies com els docents, com tot el personal que treballem a l'escola. La comunicació que tenim amb aquests centres de salut és via telefònica i a través d'un aplicatiu que entrem les dades de tots els alumnes perquè siguin informats dels grups estables. Un cop s'hagi detectat un positiu amb algun grup estable, es comuniquen amb la direcció de l'escola i nosaltres posteriorment us avisem per telèfon que vingueu a recollir els vostres fills si és que han estat afectats per un positiu dintre del seu grup. Com ja sabeu, les PCRs es realitzaran a l'escola. Ja vau signar una autorització per a que ho poguéssim fer tot més fàcil.
D'aquesta manera, eviteu d'anar als centres de salut i no col·lapsar-los, ja que es preveu que durant els mesos d'hivern poden estar una mica col·lapsats. És la millor manera i la millor manera més segura per als vostres fills. La PCR que es realitza als alumnes és una PCR molt senzilla. S'introdueix un palet de cotó molt petit al nas per tal de poder extreure una mostra. Un cop analitzada, es comunicaran els resultats. Només us trucaran en el cas de que el vostre fill o filla hagin estat positius dins d'aquesta PCR. Els grups que hagin estat positius en l'escola hauran d'estar confinats 10 dies. Tot el grup estable, els docents també. L'equip docent ha preparat un projecte bombolla per a que durant aquests 10 dies poguéssiu treballar totes les àrees del currículum, amb totes les activitats que ja estan prèviament explicades a l'aula. Quan retorneu al centre, haureu de retornar a aquest projecte per tal que els tutors el puguin corregir. D'aquesta manera intentarem no perdre cap contingut i poder continuar treballant. Durant aquests 10 dies us podeu comunicar amb el vostre tutor a través de la trucada telefònica o amb el mòbil que prèviament us comunicarà el tutor o a l'escola. També podeu enviar un correu electrònic a l'escola o al vostre tutor. Tota aquesta informació la trobareu a la pàgina web del centre. Finalment, us explicarem les normes de funcionament que farà que tot vagi més correctament si tots col·laborem en el seu compliment. Primer, la comunicació ràpida als tutors i a l'escola de si hi ha cap símptoma Covid. Els símptomes que hem d'estar molt alerta són febre, sobretot, tos, mal de coll, mucositat, mal de panxa, diarrees, mal de cap i molt malestar. Si tenim algun símptoma d'aquest tipus, tant els tutors com els alumnes hem d'anar a fer-nos una supervisió mèdica. Si el CAP o el metge valora de fer una prova PCR, s'ha de comunicar també a l'escola i, en cas de que s'hi realitzi, no es pot assistir al centre fins que no sapiguem els resultats. Quan el resultat és positiu, ja us hem comentat que el CAP es comunica amb nosaltres molt ràpidament i ens diu que hi ha hagut un positiu i seguidament es realitza el confinament del grup estable. Com ja sabeu, si un alumne és positiu, els convivents, és a dir, les persones que viuen amb ell a casa, han d'estar en quarantena 10 dies i s'ha de comunicar al tutor i a la direcció de l'escola. Per tal de que tot es funcioni correctament, és molt important la puntualitat de les famílies i dels alumnes, sobretot aquest curs que hi ha les entrades i les sortides esglaonades. El fet de fer les entrades i les sortides en diferents horaris permet que els passadissos de l'escola no estiguin plens d'alumnes i podem garantir d'aquesta manera la seguretat i la ventilació al centre. Per això hi ha un espai de 10 minuts entre entrades. D'aquesta manera, els alumnes poden accedir al recinte a partir del seu grup estable, ja que els tutors, a fora del pati, els esperen per poder realitzar una fila i entrar tots correctament, a través dels torns d'entrada. És molt important que seguiu les indicacions del Procicat i, com ja sabeu, a partir dels 6 anys és obligatori l'ús de la mascareta. També és molt important, com ja podeu veure, que les dades de contacte que nosaltres tenim al centre, com els telèfons, els correus electrònics, les targetes sanitàries, estiguin informades a la direcció i a les dades de l'expedient del vostre alumne. Si teniu que modificar alguna dada, podeu informar als tutors d'algun canvi que haguéssiu realitzat, sobretot el telèfon de contacte. Els canals de comunicació que teniu a les famílies per poder comunicar qualsevol cosa a l'escola és el correu electrònic dels tutors,
el correu electrònic també de l'escola, el telèfon dels docents i el telèfon de l'escola, o podeu accedir als mestres que estem a les portes per poder informar de qualsevol incidència urgent. Teniu la informació permanent de notícies referents a l'escola, a la web i al Telegram us anem comunicant diàriament quan hi hagi alguna notícia referent a la salut o a algun tema organitzatiu del centre i és important que també us el pugueu descarregar al vostre mòbil. És la manera en què podeu estar constantment informats i tindre una informació actualitzada. Sobretot també heu de llegir les circulars o els documents que us porten els vostres fills i filles a casa. És important que les llegiu i que les mantingueu a la vista perquè a vegades les informacions són per tot el curs. Continuem amb les normes de funcionament d'aquest curs. Com ja us hem explicat, és molt important tot el tema sanitari aquest any. I continuant amb les normes que ja us hem explicat, és molt important els hàbits de neteja que tinguem, tant els alumnes, els professors, com tot el personal que treballem al centre. Per això és important canviar-nos diàriament la mascareta i la roba que portem al centre. És la millor manera de poder evitar qualsevol contagi. Com ja sabeu i ja suposem que us hauran explicat els vostres fills, el primer que fem a l'accedir al centre és rentar-nos les mans, o amb l'hidrogel o amb el sabó, principalment amb el sabó, ja que considerem que és la millor manera de mantenir les mans netes. És la millor extremar la higiene general de les persones. Per això també us recomanem la dutxa diària. Per poder menjar el que seria l'esmorzar o el dinar, hem facilitat als alumnes un estoig per guardar la mascareta. També per fer l'assignatura o l'àrea d'educació física. És important també que poguessin portar en aquest estoig una mascareta de recanvi, per si se trenca alguna goma o se fa malbé. Com ja sabeu, l'ús de la mascareta és obligatori a partir dels 6 anys. També a educació infantil la podeu portar, ja que és recomanable. Totes les mesures són benvingudes per tal d'evitar qualsevol contagi. Les persones adultes que accedim a l'escola, tant famílies com personal docent, com personal de treball laboral, és obligatori que portin la mascareta. Com ja sabeu, tots heu format una declaració de responsabilitat perquè els alumnes puguin realitzar l'escolarització a l'escola. En aquest full estan recollides totes aquestes normes de funcionament i és important seguir-les entre tots. Els alumnes dins de la seva aula han de realitzar les diferents activitats. Els tutors han de garantir que cada 10 minuts, cada hora es puguin renovar 10 minuts l'aire i la ventilació de la classe. Moltes aules estan amb les finestres obertes una mica per tal de poder garantir aquesta ventilació. Les activitats que hi ha dins el centre estan lligades a cada grup estable. Només hi ha el menjador com a espai compartit i els passadissos per realitzar les diferents entrades i sortides. Com ja sabeu, les activitats culturals i les sortides escolars s'han tingut que adaptar a aquesta nova situació. Realitzarem sortides de proximitat molt properes al centre per poder anar-hi caminant. En algun cas, potser anirem amb algun autocar que prèviament haurem contractat. Si tot va bé i les condicions de la pandèmia ens ho permeten, realitzarem una sortida d'un dia per cada cicle. En aquest punt us explicarem la gestió econòmica de l'escola. Aquest curs, les quotes de material escolar s'han reduït en comparació al curs anterior, quedant en 50 euros a educació infantil i 40 euros a educació primària per alumne. Dins d'aquestes quotes, aquest curs també incloem el preu de la sortida de final de curs. A principis d'aquest mes d'octubre, vam entregar a les famílies una carta amb la seva situació econòmica personalitzada, informant de la quantitat exacta que havien de pagar, ja que també s'ha descomptat la quantitat del tercer trimestre del curs passat.
que no van venir a l'escola perquè estaven confinats. Aquest curs hem de prioritzar el pagament per transferència o ingrés al caixer, tot i que si teniu moltes dificultats, també podeu fer el pagament en efectiu portant la quantitat exacta els dilluns i els dijous de 9 a 10. Un cop han entrat tots els alumnes a l'escola i ho podeu fer per la finestreta de consergeria. També us informem que a l'escola hem signat un acord de corresponsabilitat amb el Departament d'Educació, el qual ens ha dotat tant de diners com de personal per tal de donar un millor servei als alumnes i a les famílies en situació desfavorida. Aquests recursos els anirem desplegant durant el curs 2021 i també hi ha la possibilitat de que s'allarguin als propers cursos. En aquest punt us expliquem els serveis i les activitats extraescolars que ofereix el nostre centre. El servei de menjador que gestiona el Consell Comarcal aquest curs ha canviat d'empresa i gestiona Aramark. Els dies que es queden els alumnes amb beca de menjador són els dilluns, els dimecres i els divendres. En cas de voler gaudir del servei un dia puntual, s'ha d'avisar com a mínim el dia d'abans. També cal avisar en cas de que no vingui un alumne que es queda normalment. En aquest cas, ho pot fer el mateix dia trucant a les 9 del matí. Els menús són similars al del curs passat. També són personalitzats i amb diferents dietes segons l'opció d'alimentació. Hi ha menús vegetarians, menús sense carn, etc. La coordinadora del servei continua sent la Olga i us podrà atendre per un telèfon que aquest curs és nou i que us deixem a continuació. El 630 28 48 81. L'horari de menjador és de 12:20 o 12:30 a 14:20, 14:30. Dins de l'horari de menjador s'han fet torns i els alumnes mengen amb el seu grup estable de l'aula. I se garanteixen les distàncies de seguretat, ja que en aquest moment s'han de treure la mascareta. Un altre servei que s'ofereix a l'escola és el servei d'acollida matinal, que es realitza des de les 7:45 fins a les 9 del matí. En referent a les activitats extraescolars, aquest curs no es poden realitzar les activitats presencials com se feien els cursos anteriors, ja que dificulta garantir la traçabilitat dels grups estables. Les activitats extraescolars que s'han mantingut són les de llengua àrab i romanès, però amb la particularitat que aquest curs es fan online i amb les mateixes professores del curs anterior. D'aquests serveis es va informar amb una circular fa unes setmanes a totes les famílies del centre. I fins aquí us hem explicat una mica la informació general del centre i a continuació podreu trobar informacions específiques de cada cicle que han preparat els mestres i les mestres de la nostra escola. Moltes gràcies per la vostra atenció i us desitgem un bon curs 2021 a l'Escola Pinyol.